Sèrie número 18, 50 metres de braça masculins. Pel carrer número 2, Sergi Sotillo, del Castellfollit. Pel 3, Manel Gamero, de la Jonquera. Pel 4, Nicolò Molero, del Castellfollit. Pel 5, Lluc Danés, de Sant Joanenc. I pel 6, Pau Carreras, del Farners. Femenins, 12-13 anys, 14-15. Carrer número 6, Sofia Castelló. Preparades. Que es preparin per la sèrie número 22, 50 metres braça femenins. Pel carrer 1, Sílvia Oliveres, del Sant Joanenc. Carrer número 2, Mireia Reverter, del Castellfollit. Carrer número 3, Esteve Banda, del Sant Joanenc. Carrer 4, Míriam Torres, del Farners. Carrer número 5, Paula Fernández, del Farners. I carrer número 6, Abril Fortia, del Flaçà.